el parc de Calistènia, el de vòlei Playas, entre d'altres, van ser boicotejats subliminarment per no ser projectes seus, sinó per encapçalar-los un regidor que l'únic que feia era traslladar les peticions raonades de la ciutadania com a servidor públic. Projectes i accions que esperem i desitgem siguin una realitat el 2025. Amb la meva etapa vaig obrir ponts des de la vessant municipalista entre les diverses administracions, el Miteco, la Generalitat i Ports. Sense color polític, puc afirmar que tenim més coses en comú del que ens pensem. I si som capaços de deixar a banda els colors i ens unifiquem amb una única bandera, podem treballar plegats. Vaig aprendre molt d'ells i el fil conductor que ara ens uneix no es pot trencar pel bé de Sitges, de les platges, del passeig i de la costa. Sumar i no restar. Es tindria que fer reflexionar al disposar d'assessorament legal directe o indirecte on entren clarament en contraposició la defensa dels interessos del municipi i que ens comporten derivades judicials de familiars directes, senyora alcaldessa. Em ve al cap el que et deia el pare. Diu que el vent de ponent és pitjor que el de llevant per anar a fer tallarines. I el meu pas per aquesta regidoria ha estat un contraviento i marea. Tot i així, els hi vaig redactar un informe on esperem el tinguin en compte, on parla clarament de l'estat de la regidoria i les peticions de la ciutadania que ens demana, el present i el futur, on esperem, reitero, tinguin cara al 2025 perquè ja el 2024 és un any que ja el tenim perdut. No es pensin que tot ha estat catastròfic en el temps que vaig estar. Val a dir que per part de Salut Pública i Benestar Animal, conjuntament amb el Departament d'Activitats, he tingut una gran experiència i aprenentatge per part de tothom. El fet és que es va elevar i regular el reglament de la gestió de les colònies felines i no hauria estat possible sempre l'empatia i la professionalitat d'aquests departaments. Ara només falta la voluntat de continuïtat d'aquest projecte amb un espai per reubicar les colònies felines pel bé dels gats que tenen que estar reubicats i que comporten problemes de convivència veïnal.